Doncs bé, aquesta tarda hem estat bastant trasbalsats tots plegats amb la notícia de les 3 sentències del Tribunal Suprem que ja venen després del degoteig, diríem constant, dels darrers mesos a fer un cop fort i no sé si final al sistema. En tot cas, aquesta vegada s'ha anat en contra específicament de la immersió lingüística, dintre del que nosaltres entenem és una actuació programada i sistemàtica d'atac a la llengua catalana i a la cultura catalana. Altres mostres hi ha hagut. En aquesta moció es fa constar fins i tot el paper que la defensora del poble ha tingut en aquesta qüestió, quan no fa pas gaires dies també ens podíem llegir a la premsa la diferent mesura que els estaments espanyols apliquen pel que fa a l'obligatorietat dels productes etiquetats en llengua catalana o en llengua castellana, o pel que fa als centres comercials, als comerços, en la seva rotulació. Deia aquesta defensora que sí, és procedent obligar en llengua castellana perquè així ho diu la Constitució, i que no ho és en llengua catalana, ja que aquesta és una llengua que s'ha de reservar, dic literalment, per a la intimitat i la família. Doncs bé, ara és ja en forma de sentència, 3 sentències, com dèiem, del Tribunal Suprem espanyol, els que el que fan és dinamitar la immersió lingüística, sistema que, com també s'ha fet constar en la moció, és un sistema que ha tingut el reconeixement europeu, i cal dir que justament amb la mala fortuna que a més, hem de dir que fa pocs dies un informe europeu avalava que el coneixement del castellà per part d'aquells escolars que estan dintre del sistema d'immersió lingüística no és inferior, està per sobre de la mitja de la resta de l'estat espanyol o dels altres llocs on tenen només la llengua castellana com a llengua escolar. Per tant, que algú ens expliqui quin altre motiu hi ha. No és un motiu tècnic de docència ni és cap altre motiu, sinó és senzillament la imposició, el passar el rodillo pel damunt, en aquest cas de la llengua catalana i de la cultura catalana. Els fa nosa, així ens ho demostren un dia i un altre, i aquesta és una volta més en aquesta direcció. Per això és pel que demanem l'aprovació d'aquesta moció, i com que demà tenim l'oportunitat de participar en aquesta concentració, a la qual animem a participar i a rebutjar també a nivell civil aquestes sentències en contra de la immersió lingüística. Gràcies.